Contes clàssics. El rei Mides. Fa molt de temps, a la Grècia antiga, hi vivia un rei que li encantava ser ric. Tenia l'afició de col·leccionar or. El seu palau era ple d'ornaments luxosos i a la seva filla li regalava joguines d'or amb pedres precioses encastades. Un dia el rei Mides, que així és com es deia, passejava pel seu jardí i va veure un ésser adormit en un parterre. Era un sàtir, mig home, mig boc. El sàtir, un servent del déu Dionís, estava malalt i anava molt brut. En Mides el va banyar i el va vestir amb roba neta i bona. Després el va acompanyar al temple de Dionís, que era al cim de la muntanya. Dionís, agraït perquè en Mides li havia cuidat tan bé el servent, li va dir que li concediria un desig. En Mides només va trigar un segon a respondre. «Vull que tot el que toqui es converteixi en or». El déu Dionís va pensar que aquell desig era una ximpleria, però li havia concedit i no se'n podia desdir. Desig concedit. El rei Mides va tornar corrents a palau. Estava ansiós per comprovar el seu poder. Quan va ser al jardí, va tocar una flor i es va convertir en or. En Mides rei, entusiasmat, va recórrer tot el jardí convertint els arbres i les flors en or. Els majestuosos paons ara eren estàtues daurades. De les fonts en bullava or líquid en comptes d'aigua. Va saltironar per tot el palau tocant tots els objectes. Cadires, catifes, portes... Tot era d'or pur. Els ulls del rei brillaven d'emoció. I va voler celebrar la seva bona sort. «Porteu-me menjar i beguda!» Els criats van parar la taula d'or amb tot de menges exquisides i gerres de vi. Però quan en Mides va agafar un bocí de pa i se'l va posar a la boca, es va convertir en un tros d'or en forma de pa. Va estar a punt de trencar-se una dent rosegant aquell tros de metall preciós. Llavors va agafar la gerra, però en lloc d'abocar vi, la gerra abocava or líquid. A la taula no hi quedava res que pogués menjar o beure. Amb un crit de frustració, en Mides va tirar a terra el banquet d'or. No sabia què fer. No podia jugar amb el seu gosset perquè l'havia convertit en or. No es podia posar el seu vestit de seda ni les botes de cuir perquè s'havien tornat d'or i eren massa rígides. No podia dormir al seu llit perquè era un bloc d'or sòlid. La filla del rei se li va acostar corrent. Pare, per què estàs tan disgustat? En Mides va somriure. Esclar, la seva nena l'animaria. Filla meva... La va agafar a coll, però així que la va aixecar en l'aire es va adonar del seu error. La seva filla també s'havia convertit en or. Era una estàtua freda que no podia riure ni abraçar-lo. El rei Mides estava desconsolat. No solament tenia gana i fred, sinó que també havia perdut allò que més s'estimava, la seva preciosa filla. Que n'arribo a ser de ximple. Desesperat, en Mides va tornar a la muntanya per anar al temple de Dionís. Però aquesta vegada hi va haver d'anar a peu perquè tots els seus cavalls eren estàtues d'or. En Mides es va prostrar als peus de Dionís i li va suplicar que li prengués el do que li havia concedit. Sisplau, allibera'm d'aquesta maledicció. Dionís es va apiadar d'aquell rei trist i mort de gana. Ves a banyar-te al riu Pactolus. El rei Mides va anar al riu. Es va ficar dins l'aigua amb molt de compte per por de convertir-se en or i morir. Però es va tranquil·litzar en veure que l'or se li desenganxava de les botes que tornaven a ser de cuir. En Mides va agafar un gerro i es va abocar aigua del riu per damunt. Va portar un munt de gerres a palau per rentar la seva filla, els criats, el gos, els cavalls. No va descansar fins que el palau va tornar a la normalitat. El rei Mides va riure de felicitat quan va poder abraçar la seva filla. Va tornar a gaudir de les flors del jardí, de la dolçor dels préssecs i de la companyia dels seus amics. En Mides va comprendre que era més important sentir-se ric que ser-ho de debò. Des de llavors va governar amb amabilitat el seu reialme. I encara avui dia, si mireu bé a les ribes del riu Pactolus, hi trobareu partícules d'or a la sorra. Són les restes de l'or del rei Mides.